Un any més responc a la vostra crida per cobrir de blanc les vostres muntanyes i anells. Us porto moltes coses per oferir-vos, però no a canvi de res. Aquestes són les meves condicions. Gaudireu de mi com mai no ho heu fet. No proclamareu herois els que no cauen mai, sinó aquells que sempre s'aixequen. La llei de la gravetat queda abolida. La llei del més ràpid queda instaurada. Les vostres metes sempre seran més enllà dels vostres límits. Oblidareu el que significa el cansament i cercareu l'escalfor a l'adrenalina. Des dels primers raigs del dia fins a les últimes ombres de la nit. Jo seré la vostra tela, vosaltres la meva bandera. Sé que aquestes condicions són dures, però no era el que volíeu?